Aquest és el djembé. És un instrument de so indeterminat, de membrana, i sona així. És un instrument de so indeterminat, de membrana, i sona així. Aquesta és la bateria. És un instrument de so indeterminat, de metall i de membrana, i sona així. És un instrument de fusta i de so indeterminat, i sona així. Aquest és el xilòfon. És un instrument de fusta i és un instrument de so determinat perquè es poden reproduir notes. I són aquestes. Aquestes són les congas. És un instrument de membrana i és de so indeterminat perquè no pot reproduir notes. I són així. Aquestes són les campanes, és un instrument de so indeterminat i són de metall. I sona així. Aquest és la pandereta. És un instrument de metall i és un instrument de so indeterminat. I sona així. Aquest és el shaker o carabassa africana. És un instrument de so indeterminat que si el sacseges sona un so. I sona així. Aquest és el udú, ve de Nigèria, i és un instrument indeterminat que sona així. La família d'instruments de percussió és molt gran. Avui només us he ensenyat uns quants, però... Però espero que us hagi agradat.